Com hem dit, l'activació de l'implant es fa al mes. Al mes ja comencem a sentir sons. Però aquests sons s'ha d'ajustar el volum, la intensitat, i s'ha de fer una rehabilitació, s'ha de començar a associar les paraules amb els sons. Un pacient jove, entre 3 i 6 mesos, està perfectament rehabilitat, després d'una sessió setmanal aproximadament de logopèdia. Pacient d'edat avançada, podríem parlar gairebé de 6 mesos fins i tot un any de rehabilitació, sessions setmanals, però realment a partir dels 3-6 mesos, en general, han millorat molt i l'adaptació és molt bona.